presó de la postguerra. El meu carrer sempre ha sigut la referència a la patrona del cent nom Déu, que en virtut des de menuts ens emociona. Dos places té, una al final on viu la gent més proletària i un sereno que, amb dos fanals, quan la sort era, pot ser contrària. Molta gent passa quan és l'estiu i hi ha tradició molt arrelada. Doncs té un indret que fa racó on fan i venen gelats i horxata. El meu carrer només té un bar, així es coneix a tota la vila. Allí passi d'infant jugant a xurro bar amb els amics i la família. El meu carrer és qualsevol, de nostra vila tan estimada. Allà al carrer, jugant futbol, la vida era més pura i sana.